Bé, aquí a Argelaguer el que buscàvem era un producte que feia èmfasi al nostre municipi, no? I el producte que hem triat és la farina. Bàsicament l'hem triat perquè hi ha una real històrica, no?, dels moliners a casa nostra. I també ve acompanyat per una llegenda. Aquesta llegenda és la llegenda de Sant Damas, que és l'únic capellà que hauria de ser Sant Pare, i ve arrelada que aquí en el molí d'Argelaguer, doncs el moliner que es deia Massiu va recollir aquest nen que baixava pel Fluvià, com la història de Moisès, i el va acollir a casa seva. I el va tenir com a moliner durant molts anys, i en un moment donat li va dir al seu pare: què és el que puc fer sense que hagi de treballar molt? I el seu pare li va dir: doncs Sant Pare. I ell, ni gota de peresa, se'n va anar cap a Roma i va arribar a ser Sant Pare, i està escriturat, doncs, que és l'únic Sant Pare català que tenim aquí. D'aquí ve una mica l'arrel de perquè hem triat aquest producte, ja que té una llavor molt ben conreada aquí en aquest municipi. A dos quarts de començarà la fira, es farà l'obertura, doncs, amb el Parlament de les Autoritats i la benvinguda de tots els feiraires, i arribarà el gegant del poble, que és en Massiu, el moliner, amb la música del mestre Francesc en Panxito d'aquí al municipi, que va escriure expressament per aquest gegant. És la música de l'enfarinada. A partir d'aquí, doncs, en Víctor farà una sèrie d'exposicions de blats antics i, a més, una xerrada sobre això. A la tarda farà una xerrada sobre el Llevant Mare, i de cares als nens el que sí que tindrem és música, tindrem contes i tindrem poesia, a part, doncs, el que serien passejades amb els burros per aquí al municipi, i l'aixecament de globus, que això es durà a terme a partir de les 7 de la tarda si la climatologia ens acompanya. A més, pels nens, poder un moment més emblemàtic serà la tarda, que els geganters ens han preparat uns jocs de cucanya realment per enfarinar-te, no? I això sí que serà el que ens ajudarà a quedar blancs i a quedar, doncs, ben bé enfarinats, tal com serà aquesta fira. Aquesta fira el que sí que hem volgut concretar molt és que el que vingui a aquesta fira sigui artesà, val? Sabem que és un moment econòmic complicat, no?, i que sí que estan sortint moltes iniciatives emprenedores amb nous tallers, amb nous tipus de comerç, i que aquesta gent, doncs, el que li interessa és muntar el seu comerç en fires. Els hem intentat congregar, ens acompanyarà gent de Girona, de la Garrotxa, del Ripollès, d'Osona, del Maresme, i tota aquesta gent el que sí té és una firma artesana. Les coses que hem organitzat també és el tema del allotjament. El nostre municipi compta amb 3 cases rurals, i el que sí que habituem és aquí al costat del pavelló, doncs, una zona perquè de caravaning, no? Hi ha traçat autocaravanes. Donem les gràcies a Àrea 13, que són els que ens han impulsat aquesta iniciativa, i, bueno, no sabem quina quantitat vindran a parar aquí, però, bueno, és una cosa que ens obrim, perquè és una cosa que ens interessa bastant. El municipi a part, els restaurants han fet un menú gastronòmic on l'ingredient principal és la farina, l'han ideat i o confeccionaran el diumenge perquè puguin degustar els visitants al nostre municipi, i a dintre de la fira hi haurà un bar que el porten dues entitats, que són l'AMPA i el Futbol Club d'Argelaguer, en el qual sí que fan uns menús molt populars, de botifarra, amb pa de 2 quilos, ben torrat i ben sucat de tomata, amb beguda i cafè, doncs, per 5 euros, que crec que és una manera, doncs, d'incentivar la gent que pugui venir a degustar aquests plats al nostre municipi. Ha estat tota una embranzida, ja estem treballant des de fa mesos, i me centraré majoritàriament a la continuació del que parlava el regidor en Xevi sobre el molí de Sant Damas. Aquest molí ha persistit al llarg de la història, que actualment fins als últims dies era el molí de l'Arinsa, d'en Bassols, que es coneixia pel molí de Can Carlot. A part d'això, sempre hi ha hagut molta tradició aquí a Argelaguer, en tota el que és la franja del riu Fluvià, que hi havia molins. Hi havia el molí de Can Pere Caula, que estava exactament on estava el passadís de la Gardera que va cap al Aguilar. Per allà, a la zona de Cal Urnós, on te fa el corbó riu, hi havia un altre molí, que es deia el molí de Cal Urnós, i un altre molí encara, que aquest ja estava al límit del terme entre Sant Ferriol i Argelaguer, que és el molí de Molinou. Aquest fa uns 50 anys encara funcionava, però el molí d'en Pere Caula i el molí de Cal Urnós, amb els anys 40 a barriades, se'ls van portar i no ha quedat ni rastre, no, d'aquests molins. El que sí ha persistit és el molí d'en Pere Caula, que és el que era, aquests últims anys era l'Arinsa. Als seus anys 60 podria dir que va tenir el seu màxim esplendor, que venien gent de les Espanyes que va aquí a portar el blat, i hi havia pràcticament un quilòmetre de tractors i camions que estaven esperant per abocar el seu blat als Sitges. I bàsicament és important recalcar això, perquè a tot aquest tram hi va haver aquesta explotació de molins i també la producció elèctrica. Una vegada va haver arribat que es van portar tot el tema dels molins, es va aprofitar aquesta energia elèctrica, i va ser com aquí al poble es va fer ja un molí, que se'n deia el Sindicat, que aquest ja funcionava en energia elèctrica, i el molí de l'Arinsa també es va anar posant al dia i va fer servir l'energia elèctrica, no? I fins a arribar als nostres dies, que és el que nosaltres, és com si diguéssim, li fem un homenatge
ser tota aquesta part històrica i ara volem recalcar-la una vegada més cada any. I a part també és una manera de portar la resta de la comarca des d'Argelaguer un valor afegit, no? A nivell turístic, a nivell d'informació i a nivell lúdic en tots els àmbits, no? Jo voldria animar a tothom, ja que és la primera, que es donin també una petita empenta perquè això sigui un èxit i tinguem força ànims i força trempeda per poder continuar tirant endavant aquesta fira i que ens ho puguem passar tots molt bé. Moltes gràcies.